A l'agost del 2024, durant els Jocs Olímpics d'estiu, la disciplina de boxa femenina esdevingué la protagonista d'aquelles Olimpíades. El motiu d'això no fou el rendiment o la destresa de les participants, sinó l'abandonament de la italiana Angela Carini als 46 segons del seu enfrontament amb Iman Khalif, de la selecció argeliana. Això, que segurament fa uns anys hagués estat un esdeveniment sense cap tipus d'importància, va adquirir unes dimensions globals. No van ser pocs els que van parlar de la derrota de la italiana com una situació d'injustícia i misogínia, ja que, segons afirmaven, era totalment injust un combat entre una dona cis i una dona trans, o directament una dona i un home. En unes poques hores, tant usuaris anònims com personalitats polítiques i celebritats van llançar-se a les xarxes a criticar tant les institucions responsables com a Iman Khalif. Aviat, les crítiques es van centrar en atacs personals a l'argelina, des d'afirmar que és un home fins a demanar el seu empresonament per violència de gènere. La cosa és que Iman Khalif és una dona cis. Si explico això és perquè en els darrers anys hi ha hagut una expansió del reaccionarisme en bona part de la societat. Aquesta expansió ha donat veu i legitimació a postulats que no fa gaire anys únicament tenien recepció entre grupuscles conservadors. Idees que van des d'afirmar que tots els palestins són potencials terroristes, que els ocupes li trauran la casa a les teves àvies, o negar l'existència de les persones trans, alhora que acusar de ser trans a una dona que no compleix els estereotips de gènere. Aquesta onada reaccionària no és casual. Està lligada a un episodi de crisi terminal del capitalisme que necessita un boc expiatori a qui assenyalar com a origen del malestar social que ell mateix ha generat. Fa 100 anys la reacció assenyala els jueus, i ja sabem com va acabar allò. I avui sembla que li toca als moros. Però d'on prové aquest terme? El reaccionarisme, tal com el seu nom indica, és una resposta. Concretament, els nombrosos cicles revolucionaris i lluites socials que han transformat la nostra societat. Des de la seva perspectiva, el malestar social s'origina gràcies a aquestes transformacions i als seus protagonistes, que han pervertit o allunyat la societat del seu estat natural o òptim. Com a tal, aquesta doctrina busca referents al passat, a un passat ideal que encara no coneixia les perversions del món contemporani. Però aquest passat no va existir. La reacció erra en el moment en què fa del passat una projecció dels seus valors i incerteses al món contemporani. La seva visió del passat és, en definitiva, una visió inventada, o, com a mínim, profundament mal interpretada. Però a l'hora de la veritat no importa. Aquest suposat passat gloriós no és més que una excusa per a justificar les seves idees, i a la reacció tant li val. Els neofeixistes pensen que la nostra societat woke i l'Agenda 2030 han corromput el món, i s'emmirallen en el període d'entreguerres i l'ascens del feixisme. Però els feixistes pensaven que el seu món estava desolat per la judeomaçoneria comunista i s'emmirallaven en el segle XIX i el Segon Reich. I els nacionalistes alemanys del XIX ho feien amb l'època medieval i els temps del Sacre Imperi. Aquestes societats rectes, honorables i idíl·liques no van existir. Tant és com de lluny es remuntin, no les trobaran enlloc. Com a detractors de l'odi i la violència que aquestes doctrines escampen, tenim el deure de comprendre correctament el passat, i una de les millors eines que tenim al nostre abast per a conèixer aquest passat és l'art. L'art pot ser moltes coses, però sovint suposa una finestra a través de la qual observar el temps en què es va produir. I sempre hi ha una obra en concret que vola pel meu cap quan penso en tot això. Aquesta ens mostra un individu al centre de la composició, barbut, calb, amb arrugues i, en definitiva, un aspecte molt varonil. Aquest individu, però, porta un nen en braços, un nen que alleta amb un dels seus pits. Al fons, gairebé engolit per la foscor, es troba un altre individu, de rostre cansat. Segurament la primera impressió de l'obra generi cert desconcert, però no pateixis, que l'autor ens explica la seva història a la mateixa pintura. Observeu, vet aquí un gran miracle de la natura. Magdalena Ventura, de la vila de Cumulus Insamnium, a la llengua vulgar Abruzzo, al regne de Nàpols, de 52 anys d'edat. I allò inusual és que, quan tingué 37 anys, començà a experimentar la pubertat i aleshores li aparegué una gran barba. Tant és així que sembla més la d'un home barbut que la d'una dona que anteriorment havia perdut 3 fills, els quals havia concebut el seu marit, Felici d'Amici, el qual veieu a la seva banda, Josep de Ribera, un hispà, assenyalat per la Creu de Crist, el segon apel·les del seu temps, per ordre del duc Ferran II d'Alcalà, virrei a Nàpols, retratats meravellosament de forma natural.
17 de febrer de 1631. És natural pensar que sembla que l'autor pinta Magdalena Ventura com a burla, o per a testimonial que a ulls de molts suposaria una monstruositat, però no pot estar més allunyat de la realitat. Quan observo com la llum li dona relleu a totes i cadascuna de les marques de tota una vida gravades sobre la seva pell, o quan me n'adono de la inexpressivitat del seu rostre i dels seus grans ulls, que es claven els meus amb absoluta honestedat, l'únic que puc veure és dignitat. Fa 400 anys, un pintor valencià va retratar el que, a hores d'ara, per a molts es tractaria d'un crim contra natura, un pecat i una aberració, o fins i tot pedofília. I segur que de tot, excepte d'una dona. El mateix Josep de Ribera ens explica al quadre que el que mostra no és més que un miracle de la natura, tan real i legítim com tu i com jo, que Magdalena Ventura és una dona, i que, com a tal, ha exercit el miracle de la vida. Fet que l'autor deixa clar no només per escrit, sinó a través del fus i la petxina que romanen sobre la inscripció, dos dels símbols més recurrents a l'art per a representar la feminitat. És curiós, perquè el tracte i humanitat amb què Josep de Ribera tractà aquest cas fa 4 segles és precisament el que li manca a aquell relat que afirma convençut que aquestes coses són una degeneració contemporània. I és que resulta que no cal remenar gaire per adonar-se que aquest relat és totalment incompatible amb una visió honesta del nostre passat. És clar, hom pot pensar que això no deixa de ser una excepció a la norma, un fet particular que ha tingut la sort de sobreviure fins als nostres dies, però no pot estar més allunyat de la realitat. Si parlem de pintura, no es tracta ni de la primera ni l'última obra que tracta un cas similar. Unes dècades abans, l'any 1580, la pintora Lavínia Fontana retratà Antonieta Gonsalvos, una nena que patí hipertricosi. El 1590, Juan Sánchez Cotán feia el mateix amb Brígida del Río, coneguda com la Barbuda de Peñaranda. Fins i tot, el mateix Goya, segurament fascinat per un cas tan extraordinari, pintà la seva pròpia versió del quadre de Josep de Ribera, que també tracta amb profunda humanitat. Ni tan sols allò més sagrat està lliure d'aquestes merdes woke. Això que veieu no és una imatge de Jesús. Es tracta de Santa Múnia. La història de Santa Múnia de Barcelona, una llegenda popular cristiana, explica que Múnia fou una dona de gran bellesa a la qual no li faltaven els pretendents. Ella, però, volgué consagrar-se completament a Déu, al qual pregà perquè la lliurés de la seva bellesa física i, per tant, dels seus pretendents. La resposta de Déu fou atorgar-li una gran barba i pèl arreu de tot el cos. Una llegenda que, per cert, té moltes equivalències a altres llegendaris populars d'Europa, on pren altres noms com ara Santa Liberata, Starosta o Vilgefortis. Aquests casos són molt significants perquè no només trencaven les preconcepcions de gènere durant el seu temps, sinó que ho fan ara. La nostra societat comprèn el gènere a través d'una estricta binarietat, en què tot ha de ser o bé masculí o bé femení. Aquesta visió tan simplificada porta a la catalogació exhaustiva de tots aquells que no aterren dins de la dualitat tradicional. Aquestes categories donen pas a allò aliè, als altres. I és al voltant de l'exclusió d'aquests altres que es dibuixa un relat de legitimació dels rols tradicionals. Els reaccionaris argumenten que com podem considerar aquests grups com a membres totalment legítims de la societat si no han participat mai plenament a aquesta? El que aquesta explicació ignora, pel seu propi bé, és que és la mateixa societat la que porta aquestes persones als marges, ja sigui de forma literal o a través de la coacció i la por a l'assenyalament, els maltractaments o la mort. Però, de nou, no fou així ni sempre ni a tot arreu, tal i com ens demostra el cas dels Feminielli. Dels Feminiellis explica que, des de l'antiguitat, les famílies populars de les ciutats napolitanes escollien el seu darrer fill per a dur a terme un rol particular dins no només la família, sinó les seves societats urbanes. Aquests eren criats amb especial cura per les seves mares, que els instruïen en les cures i actituds associades a la feminitat. El seu rol social era de suport i reproducció a la seva comunitat. Els Feminielli expressaven la seva identitat a través de la feminitat, amb vestits, joies i ornamentacions típicament femenines, també a través dels seus comportaments i rol social.
Tant és així que, de fet, els Feminielli contraïen matrimoni entre ells a una mena de cerimònia fictícia en què s'emulava un casament normal fins a les últimes condicions. Una part d'aquest ritual era la del part simbòlic, en què el Feminiello simulava el procés i patiment d'un part. Aquest procés era completat posant a les mans del Feminiello un nounat cedit per un veí, fet que no només rematava el part fictici, sinó la introducció del nounat a la societat. I és que els napolitans pensaven que aquests Feminielli eren portadors de la bona sort. Els Feminielli, però, no eren el que avui dia consideraríem com a dones trans. Si hem d'establir una semblança actual, s'assemblarien més a una drag queen. I és que la seva emulació de la feminitat no suposava una renúncia al gènere que se'ls atorgà al naixement. Tant ells com la resta sabien que eren homes. Vull dir, el mateix nom, Feminiello, en masculí, ens ho indica. Però la nostra concepció contemporània del gènere dificulta comprendre la veritable condició dels Feminielli. De fet, els Feminielli no han desaparegut i a Nàpols no són associats amb la transsexualitat. És molt comú que napolitans profundament homòfobs vegin els Feminielli com a portadors de la tradició i la bona sort. El cas dels Feminielli és un cas molt interessant en si mateix, però si l'explico és perquè ens recorden que el que per a nosaltres són rols de gènere tradicionals, aleshores eren rols de gènere en construcció, que els models atípics de gènere no sempre eren marginats i repudiats, sinó també incorporats a la comunitat, que un altre model de viure el gènere sempre ha estat possible, que la vida mai ha estat tan gris i homogènia com alguns s'esforcen a pretendre. L'any 1405, Christine de Pisan, farta del maltractament constant al qual era exposada tant ella com la resta de dones del seu temps, publica La ciutat de les dames. En aquest llibre, l'autora construeix una ciutat habitada únicament per dones, a través de la recopilació de les vides d'altres grans dones, que no només li serveixen com a referent, sinó per a refutar els estigmes i l'odi associats a les dones. En cert punt de l'obra, Christine de Pisan convida totes les dones a la ciutat amb aquestes paraules. Si explico això és, de nou, perquè en aquest context de legitimació de l'odi i la violència es cal recordar que és d'aquí, d'on venim, que el passat també seria jutjat a ulls d'aquells que pretenen idealitzar-lo, que això no comença avui i aquí, que la seva versió de la història és falsa, que la dissidència sempre ha existit. I, tal i com va demostrar Christine de Pisan fa 600 anys, tenim la història de la nostra banda per a provar-ho.